Per mi vindre a treballar és passar-m'ho bé. Jo he tingut altres feines anteriorment, però feliç com ara no ho havia estat mai. Penso que dona vida al barri, a tots els voltants. Vaig conèixer la dona i érem competència. Ella estava en una parada i jo estava en una altra. És com la segona casa meva, la segona família. Entra molt més per la vista, entra molt més pels ulls. Veig els dependents, que m'alegren una mica la vida. Rocona Bixuela. El producte és més fresc, és un altre tipus d'atenció, més personal. Fins que plegui o em mori abans. Sí, jo sóc de marca. Això és, bueno, com el pulmó del barri.